l'Assemblea de Professorat del Institut d'Educació Secundària d'Escolles de Benigànim i, bueno, comença, els professors de l'Escolla de Benigànim reunits en l'Assemblea el dia 14 de novembre de 2008 podem manifestar la nostra preocupació amb el curs que està seguint la política educativa del Govern valencià. Especialment podem manifestar el nostre desacord en els següents punts. El punt primer, desenvolupament de la LOE. El desenvolupament de la llei orgànica d'educació el desenvolupament que de la llei orgànica d'educació per aquestes 5 raons, entre altres, però hem de destacar aquestes, el que demanem o el que anem a fer és el següent. Primer, demanem un replantejament de la política educativa del Govern valencià, potenciant l'ensenyament públic i evitant l'afavoriment del privat. El punt 2 és que ens adherim al manifest unitari de la plataforma en defensa de l'ensenyament públic, que no està així perquè és prollar, però que es pot consultar en les adreces informàtiques d'internet que estan així posades. El punt 3, exigir la retirada de l'ordre d'educació per la ciutadania i els drets humans i la fi de les amenaces i pressions al professorat. Rebutgem la utilització dels treballadors de l'ensenyament i dels alumnes i dels pares d'alumnes com a criteris manipulables pels polítics. Punt 4, demanem la dimissió d'institucions responsables del treball educatiu que patim en aquesta comunitat. I el punt 5 és les accions de protesta que en principi estan plantejades i que ja estem realitzant. La primera, la lectura i el debat del manifest amb els alumnes, que està fet, que se va donant l'alumnat i que més o menys haurà arribat a tots, que ganes menys per aquí llegint-lo i la tercera mesura a prendre és el tancament de l'institut del divendres de 9, avui, de 7 a 10 de la nit, que és el que estem fent en aquest moment. I hem cridat la unitaritat una mica de la comunitat educativa que els pares i els altres que vulgueren venir, doncs vulgueren, jo de les portes ha sigut més considerable del que jo personalment esperava. Esperant que la paciencia de Morato sempre, la disposició de Morato sempre, sí senyoria, aleshores no han suspès, nosaltres no hem fet moratòria d'esta tancada perquè pensem que seria un atac encara més greu a la nostra dignitat d'alumnes, pares i professors de la pública. És el comentari que fem, és una que, bueno, és un comentari un poc més greu, però no volem parar més d'espalda. Ara que estic trist, intente recordar per les carreteres de la meua soledat i em torna aquell olor de pólvora cremant i el roig de les fogueres de les nits de Sant Joan, la festa als carrers, la pluja d'estels, el 25 d'abril amb un nus als sentiments, l'esperança als ulls, les banderes al vent i les ganes de viure de la meua gent. Construir poder popular, lluitar, crear, de la meua gent. Tornar, refaig els caminars pels carrers i les places del lloc on em vaig criar.